What's up, people? Hi. Durant l'última dècada, ningú ha transformat l'ecosistema de la creativitat com Kickstarter, la plataforma de finançament de projectes creatius més important del món I una eina per provar projectes creatius. La seva experiència I les claus de l'èxit, juntament amb altres plataformes com Pinterest o Vimeo, seran un dels plats forts del Sonar MSD que per tercer any consecutiu convertirà Barcelona en un gran laboratori creatiu del 18 al 20 de juny, coincidint amb el Festival de Música Avançada Sonar. Una espècie d'experiència o d'esdeveniment cultural 360 graus. No és una fira, no és un congrés, no és un festival, però és la combinació de totes aquestes experiències. Enguany el Sonar MSD creix I es trasllada al pavelló 4 de la Fira de Montjuïc, un espai en forma d'espiral que recull l'esperit de networking que propicia el congrés, un esdeveniment que vol ser un nexe entre les comunitats creatives I la indústria tecnològica, una peça clau dins l'estratègia digital de Barcelona. Per això s'ha signat un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament. Ens permet distingir Sonar com un esdeveniment estratègic de Barcelona I seguir promovent el posicionament internacional de la nostra ciutat. Amb 4.000 professionals inscrits I 2.000 empreses provinents d'una seixantena de països, el Sonar MSD s'estructurarà en 4 àrees per abastar totes les fases del procés creatiu: l'exhibició, el congrés, el treball en xarxa I actuacions, entre les que destaca la nord-americana Holly Herndon, un dels grans noms de la música electrònica dels darrers anys.